Esteu escoltant Catalunya Religió. Som dijous 14 d'octubre de 2021 i esteu escoltant la Rebotiga de Catalunya Religió, aquest espai de tertúlia que fem amb els periodistes que configuren la redacció del portal. Saludem, diem bon dia, Glòria Barrete, Roger Vilaclara, Jordi Llisterri, com anem? Hola. Avui no estem sols, estem molt ben acompanyats. Mai estem sols. Mai estem sols. Tenim amb nosaltres en Bernat Juliol, monjo de Montserrat. Com estàs, Bernat? Hola, bon dia, molt bé. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui de ressaca una mica, després d'un dia molt intens. Després de les emocions d'ahir. Exacte, aquest dimecres hi ha hagut la benedicció del nou abat de Montserrat, Manel Gasch. Va ser elegit per la comunitat el 15 de setembre i un mes després, doncs, en Manuel Nin, que és bisbe, també monjo de Montserrat, va ser qui el va beneir en una celebració solemne. Molta gent, molts representants de la societat, també del món civil, eclesial, anàveu molt ben acomboiats de la part també monàstica, no?, amb altres carismes. Com ho heu viscut tot això, com, no?, des d'aquesta vivència més personal, amb què us quedeu? Doncs jo diria que va ser un dia sobretot molt emocionant, aquells dies que les emocions, doncs, ens pugen al màxim nivell, no? Perquè en primer lloc podríem dir per una dimensió espiritual, no? És el dia que la comunitat beneix el seu nou pare, el seu nou pastor, no? Com deia ja pare Manel Nin a la homilia. Per tant, amb aquesta sensació d'obrir una etapa nova, començar una etapa nova d'aquest camí gairebé mil·lenari del monestir. Una nova etapa en la que es reconfigura també una mica el monestir. Hi ha hagut altres nomenaments, no només el de l'abat. L'abat fa, diguéssim, el seu nou equip, no? I en aquest nou equip et nomena Bernat Juliol com a nou prior del monestir, cert? Exacte, sí. La comunitat escull l'abat. I un cop és escollit, doncs, l'abat configura, és l'encarregat de distribuir les diverses feines dins de la comunitat. I un dels serveis és el de prior, que el passat dissabte, doncs, em va nomenar com a prior del monestir. Diguéssim que fins ara ho era l'Ignasi Fossas, que ara ell passa a ser majordom i ecònom, que és, diguéssim, el càrrec que tenia anterior l'actual abat. En noms civils, això exactament, prior... Sí, fem una mica de traducció. Què vol dir? És difícil, perquè jo diria que la nomenclatura no és exactament equivalent en el món civil o en el món eclesiàstic, no? Si tu ets el director general, no és això? Jo diria que, per exemple, per una banda, el prior seria el vicepresident, per dir-ho d'alguna manera, en el sentit que és el que substitueix l'abat quan l'abat no hi és. De fet, les nostres constitucions diu que el prior és el que fa les vegades de l'abat, no? Per tant, és aquell que fa d'abat quan l'abat no hi és. Això és per una banda, no? Per una altra banda, coincidiria potser amb una nomenclatura que nosaltres en el món civil parlaríem de secretari general, no? El secretari general és l'encarregat de l'organització de la casa, no? Si és una conselleria o si és un ministeri o és la institució que sigui. Per tant, és una altra dimensió del prior, que és la gestió interna del monestir, l'organització interna del monestir, i encara potser tindria una altra dimensió no menys important, que seria com la d'assessor, no? El prior no deixa de ser el primer conseller de l'abat i, per tant, la primera referència a la mà dreta de l'abat, no? Per tant, potser no tindria una nomenclatura exacta corresponent al món civil, sinó que seria una barreja de diverses coses, a diferència del càrrec del servei de majordom, que sí que molt clarament seria l'ecònom o administrador o responsable de l'economia de la institució. Perquè l'abat governa sol, és una monarquia absoluta o no? No, això ja, la regla de Sant Benet ho deixa clar, diu que la comunitat és la que ha d'escollir l'abat, per tant l'abat sí que evidentment és un centre molt important de la comunitat, és una mena de pal de paller de la comunitat, i el que hi ha al davant, evidentment, marca molt la manera de fer les coses, com es fan les coses, el tarannà, les formes, evidentment això ho marca moltíssim, i l'abat no deixa de ser una figura clau en el monestir, no? Tant a nivell espiritual
que jo diria que és el més important, com a nivell de gestió i d'administració, que també és una altra dimensió que s'ha de tenir en compte. Ara bé, Sant Benet ja diu que l'abat ho ha de fer tot escoltant la comunitat. I que sempre ha de, abans de fer una cosa, ha de demanar consell. I, de fet, ja la pròpia regla de Sant Benet, que té 1.500 anys, ja preveu que en els temes importants l'abat ha de consultar la comunitat. Això, en el moment actual, d'acord amb les nostres constitucions, que són les normes que regeixen la nostra congregació, és el grup de monestirs al qual pertanyem, aquestes constitucions, el que preveuen és que hi ha determinats temes que els pot resoldre l'abat tot sol, hi ha determinats temes que els ha de resoldre l'abat amb el Consell de Degans, que això seria el Consell de Govern del monestir, i hi ha altres temes que els ha de resoldre l'abat amb tota la comunitat. Per tant, temes més importants, l'abat ha de convocar tota la comunitat i és la comunitat que ha de votar i dir sí o no. Per tant, l'abat és clau, evidentment, però en determinats temes necessita el Consell de Degans i en determinats temes necessita tota la comunitat. I, Bernat, ara que preguntaves, ara que explicaves això de l'elecció de l'abat, sí. L'elecció és una elecció de votació oberta? Hi ha com uns candidats? Com es va fer l'elecció? L'elecció es va, el dia abans de l'elecció es va convocar tota la comunitat i es va fer una votació de sondeig. No hi ha candidats, no hi ha presentació formal de candidatures. Senzillament, també penseu que els monjos convivim tot el dia junts, ens coneixem perfectament, per tant, no fa falta que ens expliquem gaire el que pensem, perquè estem tot el dia convivint, no? Per tant, ens coneixem perfectament els uns als altres, no? Per tant, hi va haver una votació de sondeig, una mica per orientar, per veure quan podien anar les coses, i llavors l'endemà al matí es va tornar a convocar tota la comunitat, es va fer un jurament davant dels evangelis, d'acord que cadascú va anar passant al davant de l'abat president, jurant que faria, emetria el vot a favor de la persona que considerava més digna i més pròpia per ser l'abat. I després, senzillament, es va donar un paperet a cadascú. Cadascú va escriure el nom que ell considerava, es va votar... I pots identificar la lletra, no? De tant que us coneixeu. Jo crec que no. Però sí que és, diguem-ne, no hi ha... Altre, per exemple, les votacions de degans, que us parlava abans del Consell de Degans, que et passen la llista de tots els membres de la comunitat i tu poses una creueta, aquí tens un targetó, poses el nom i llavors hi ha unes tres voltes en les quals s'ha d'aconseguir la majoria de 2/3 dels vots. Si en tres voltes no s'aconsegueix, es passa una quarta votació amb la majoria absoluta. I, senzillament, el que, diguem-ne, quan s'arriba al nombre de vots que són necessaris, l'abat president confirma que hi ha hagut aquell resultat, es crida aquell que ha tingut el nombre de vots, se li pregunta si accepta el càrrec de Montserrat i si l'accepta, doncs, llavors l'abat president confirma el nomenament i a partir d'aquell moment ja és, diguem-ne, l'abat de règim del monestir i tots els altres s'assemen als nostres càrrecs a l'espera que l'abat ens confirmi o ens substitueixi. Jordi. Ara que el Roger treia el tema de l'elecció, com que Montserrat té una dimensió pública important, quan llegiu els diaris totes les interpretacions, els que pugen, els que baixen, els que són més d'independentistes, els que menys, que si el prior és molt jove i això vol dir no sé què i si va tractar, us feu un tip de riure? Us afecta? Us inquieta? Quina és una mica la recepció que feu de totes aquestes lectures que es fan més des de l'àmbit de la premsa generalista, segurament? Hi ha monjos molt diferents, no? Hi ha qui doncs això qui li preocupa més que es parli d'una determinada manera o d'una altra. Jo diria que en general no preocupa, no? Però sí que veus moltes vegades la desinformació que hi ha en determinades notícies. Perquè, esclar, altres coses de fora no les coneixes, per tant, et fies del que diu la premsa. En canvi, coses de casa que les coneixes perfectament i et diuen un és així i l'altre és així, dius, pues jo el conec perfectament i no és ni d'aquesta manera ni de l'altra. No? Això representa que hi ha montserratòlegs que ho expliquen, no? Sí. Jo no sé si hi ha montserratòlegs o no hi ha montserratòlegs, però sí que és veritat que moltes vegades
les quinieles que es podien fer de candidats o les lectures que es poden fer d'un candidat o de l'altre no han estat correctes i no jo crec fruit del desconeixement de moltes coses de la comunitat, no? Glòria. Els que no vam ser a la benedicció bestial d'ahir, però hem vist fotografies i ho podíem seguir per la tele a través de la vostra retransmissió, Montserrat Televisió, sí que sabem aquest moment, com diríem, no màgic, però emotiu màxim, n'hi ha molts en la litúrgia, però un d'aquests és l'abraçada que fa, doncs, en aquest cas, la comunitat, que suposo que dona la benvinguda, no? Felicita el nou abat. I això posa molt de relleu el que ara comentaves. Al final no es tracta de quinieles, ni d'influències externes, ni de lobbies que us pressionen perquè voteu un o altre, sinó que és una família que vota el que tu has dit al principi, no? El seu pare. Ho viviu així, aquesta abraçada? Sí, sí, certament. I no només l'abraçada, sinó podríem dir tot el procés des de que l'abat anterior comunica la seva renúncia per edat fins al moment de la benedicció d'ahir, no? Però potser aquest moment de l'abraçada és més simbòlic, no? dels monjos que d'alguna manera abracen el seu nou abat, el nou pare de la comunitat. Però en realitat jo crec que és un moment, i ho hem viscut com un moment fort, de dir això funciona, el monestir funciona, perquè aquí hi ha l'Esperit Sant. I és un d'aquells moments forts que dius això va molt més enllà d'una cinquantena d'homes que vivim aquí dalt i fem vida aquí dalt, no? Això és molt més. El Crist està present, Jesús està present, l'Esperit hi actua, no? Si no té cap sentit i no té cap explicació, no? Però és un moment fort de vivència comunitària, no? I en aquest sentit, abans que parlàvem de les eleccions i candidats i no candidats, jo crec que també ha sigut bonic perquè la comunitat, no puc dir ni, evidentment, resultats, ni votacions, ni res, no. Sí que va ser molt fàcil l'elecció, en el sentit que la comunitat ràpidament es va posar d'acord a triar el pare Manel Gas com a abat. No? Per tant, això també és bonic que a vegades es parlen de sectors, no senzillament la comunitat amb tota diguem-ne, la tranquil·litat del món, sense estar afectada per comunicacions ni premsa ni res, ens vam posar davant de l'Esperit i vam votar allò que us deia abans, que vam jurar, doncs, a votar la persona que creiem més idònia, la comunitat ràpidament es va posar d'acord. Després també hi ha un moment durant la benedicció, quan s'inicia, diguéssim, pròpiament el ritual després de les lectures, el ritual de la benedicció, que incloïa una frase que em va cridar l'atenció quan se li demana, no?, si vols guiar i ensenyar, deia, als teus germans amb la doctrina i l'exemple, no?, amb els fets més que amb les paraules. A vegades sembla que Montserrat hagi d'estar proposant i dient en fora, no?, donant missatges o claus molt concretes d'interpretació del món des de la perspectiva de l'Església, i hi ha aquest punt de vida, no?, que potser s'obvia, no?, que sou això, una comunitat de pregària, no?, i que en el fer i en la convivència hi ha molt del que es predica, no? Potser, no sé si teniu la sensació que aquest és el punt que us fa, o sigui, aquest punt de la coherència de vida o de l'estil i l'ordre que implica, no?, la mateixa regla de Sant Benet, si això us fa atractius o especials portes enfora, no?, o en una societat que vivim una mica desendreçats i on de vegades queda deslligat, no?, allò que penses del que fas. Sí, sí, certament. És a dir, jo crec que hi ha una cosa fonamental, no? Més enllà de les projeccions que pugui tenir Montserrat a l'exterior i tot el que sigui, és evident que el nucli de Montserrat és una comunitat de pregària, un grup de monjos que intentem viure l'Evangeli segons la regla de Sant Benet i que intentem donar testimoniatge, com deia el pare Manel Nin, i va dir al pare Manel Gas que ets un màrtir, no? En el sentit profund, un màrtir és un testimoni, no? Però nosaltres com a comunitat de pregària, doncs, volem ser això, de testimonis de la vida evangèlica, testimonis de la joia de la vida en el Crist, no? I això només es pot fer, com deia el pare Lluís Duc, d'una manera, i és ser coherents amb la nostra vida, que allò que d'alguna manera prediquem en donem testimoni amb allò que vivim, i que allò que vivim estigui d'acord amb allò que prediquem, no? Si no, en comptes de ser testimoni, som antitestimonis, no? Perquè en comptes de donar un bon exemple, el que fas és allunyar
a la gent de l'Evangeli, no? De fet, Sant Benet, en un dels capítols de la regla, diu, tu què hi has vingut, en els monjos, els diu, tu què hi has vingut a fer aquí? Que per mi és una pregunta clau, no? Que hi pot haver moltes coses i molt importants, però tu què hi has vingut a fer aquí? I tu hi has vingut aquí a portar una vida de seguiment de Jesús a través de la vida de comunitat, a través de la vida de pregària, no? I, evidentment, això es tradueix en un testimoniatge amb tota aquesta projecció exterior, no? Però si no tenim clar quin és el nucli, si no tenim clar què hem vingut a fer aquí, no té cap sentit. Perquè al final, la celebració d'ahir, per algú que s'ho pot mirar més des de fora, què penseu que pot transmetre? La celebració d'ahir té una part, diguem-ne, litúrgica, espiritual, per una banda, que és la benedicció, no? la invocació de l'esperit, la pregària sobre aquest nou abat, que d'alguna manera comença aquest ministeri com a pare i pastor de la comunitat de Montserrat. La celebració d'ahir jo també crec que té una altra dimensió que no està desvinculada, sinó que precisament és coherent amb allò que prediquem, i és que el pare Manel Gas, que el pare Abat, ja en les paraules que va dir el dia de la instal·lació, és el dia de l'elecció, com en les paraules que va dir ahir, va dir que vol que Montserrat sigui la casa de tothom, no? I ahir els que vau poder ser a Montserrat vau veure que hi havia gent de moltes tendències diferents, de molt tipus de pensament diferent. I jo crec que té aquest sentit de dir Montserrat és la casa de tothom. Tothom pensarà com vulgui, tothom ha de pensar com vulgui i és necessari que la gent pensi de maneres molt diferents, perquè si no seria molt avorrit, no? Però que d'alguna manera siguem capaços de posar-nos sota el sostre d'aquesta casa de tothom, sota el sostre de la casa de la patrona de tots, i que pensant el que pensem siguem capaços de posar-nos un al costat de l'altre, no? Però em sembla que també la celebració d'ahir tenia aquesta dimensió de Montserrat com a lloc de trobada, com a punt de trobada, en què tothom se senti Montserrat com a seu i que tothom hi estigui bé, no? Que és el que deia el pare Abat. Aquest punt de Montserrat com a casa també el va comentar en la primera entrevista que ha concedit, no sé si seria el verb, o que s'ha fet pública, perquè al final és la primera entrevista que emeteu des de l'Abadia. Ens heu de permetre que la primera entrevista la donés a Montserrat Comunicació. Jugava a casa. Sí. Però una mica també hi ha una certa radiografia del moment, de la implicació del monestir amb altres monestirs, no? De què s'espera de Montserrat, i ell incidia en aquesta qüestió de casa. La Glòria ho va seguir una mica més de prop, o no? Vas estar més al damunt de l'entrevista? Vols dir alguna cosa? Mires amb cara de què estàs fent. He de dir, bueno, és una entrevista interessant, eh? Uns 20 minuts de qui no conegui el pare Manel, doncs al final apropes una mica la persona, sobretot, i jo crec que era una persona, tocant de peus a terra absolutament, dient, encara m'estic situant, no em pregunteu encara pels objectius a llarg termini, estic treballant, no? Vaig assumir aquest repte amb por, inclús, que sembla que no es pugui dir, doncs aquests càrrecs són importants i una certa fresa deu fer. I sobretot, una de les coses que més em va cridar l'atenció és el saber que arriben a moltes llars a través de les laudes, a través de la ràdio, a través de la televisió, a través de la missa dominical, que els hi consta que molta gent a casa seva segueix això, i em va fer gràcia quan diu impacta una mica veure els números quan has de sortir a predicar, no? Com dient, a veure què direm, a veure si som capaços d'expressar realment això que veiem. I a mi em va agradar, jo crec que és una entrevista que tothom ha de veure. La tenim penjada al portal, però també al canal de YouTube de Montserrat Televisió, i així ens podrem fer tots una idea de doncs, qui és el pare Manel Gas. Molt bé, doncs convidem això a recuperar aquesta entrevista i conversa. Jordi, digues. Sí, no, sobre aquest tema d'apropar-se a la societat i d'estar oberts a tothom, però de fet ahir, veient la presència institucional i social que hi havia, que ja ha comentat el pare Bernat, la repercussió que té qualsevol esdeveniment a Montserrat, una mica això ja passa. És a dir, quan ahir amb la Laura estàvem acabant de polir el text per publicar de la crònica de la
de la benedicció, una idea que sortia, que també havia dit el nou abat, de nova etapa, per exemple, i vam dir, no, nova etapa, no descartem-ho, perquè sembla que vulguem matar una etapa anterior, no? I aquí hi ha molta continuïtat. O sigui, no és una crítica, és una mica de dir, escolta, això que s'està dient, o sigui, això que està posant sobre la taula el pare abat, al final és el que s'ha fet, no et diré els últims segles, però sí les últimes dècades a Montserrat. Vull dir que no hi ha cap... Posar l'accent en això, no hi veig cap novetat ni cap canvi d'etapa, precisament. Sí, sí, et dono totalment l'error. Allò que dius, apropar Montserrat a la societat com si no ho haguessin fet mai, no? Però preparant... Ara faran això, no? Ja ho fan. No, el que jo llegiria d'una altra manera. És a dir, és un moment per rellençar, és potenciar coses que ja s'han fet, fins ara, no? En el sentit de dir, moltes vegades m'hi pregunta, què fareu pel mil·lenari? Dic, el mateix que hem fet durant 1000 anys, no? No farem una cosa nova pel mil·lenari, és a dir, no és canviar el que hem estat fent fins ara, no? Però és una oportunitat per dir, allò que hem estat fent durant 1000 anys, doncs rellancem-ho ara, no? Projectem-ho amb un nou dinamisme, no? Per tant, no es tracta de dir coses noves, sinó de potenciar aquelles que durant el llarg de 1000 anys s'han estat forjant a Montserrat, no? Evidentment que l'acollida i que Montserrat sigui casa de tothom i apropar Montserrat a la societat no és una cosa nova, però ara potser és el moment de tornar a posar sobre la taula, no? Allò que hem fet durant 1000 anys, allò que sabem que funciona, diguem-ne, aquella recepta que ha funcionat 1000 anys i que ens serveix per ser testimonis evangèlics, per ser lloc d'acollida, per tenir aquesta projecció de proposar determinats valors a la societat, allò que hem fet sempre, doncs potser és el moment de tornar-ho a posar sobre la taula. No com una cosa nova, sinó com allò que ja s'ha fet sempre. Al final, Bernat, també és una mica el que espera la societat de vosaltres. No? Exacte. Però a vegades potser es donen les coses tant per enteses que potser de tant en tant les hem de tornar a explicar, no? I a treure una mica del calaix i tornar-les a posar com a novetat. Que és una novetat en el sentit de que no s'havia fet mai? No. Però és una novetat en el sentit de que expliquem allò que hem fet durant 1000 anys. Per mi aquest una mica és l'objectiu del mil·lenari, no? Fer pedagogia de què ha fet Montserrat al llarg de 1000 anys. Doncs això, doncs tornem-ho ara a proposar, tornem-ho a explicar. Quin sentit té que allò que ha fet Montserrat durant 1000 anys ara ho tornem a treure, que sigui d'actualitat? Té sentit? Evidentment que sí. Doncs això és el que volem fer i el que ens agradaria fer. Això històricament us ha donat més potser el fet de ser un lloc de peregrinatge, i parlo ja d'èpoques molt anteriors, eh? Sí, sí. De fet, una de les característiques de Montserrat i que ha marcat molt Montserrat és que quan l'abat Oliva envia un grup de monjos de Ripoll a fundar el monestir, el funda en un lloc on hi havia una ermita dedicada a Santa Maria des de l'any 880. Per tant, això vol dir que el monestir ja des del moment de la seva creació, des del moment de la seva fundació, és monestir i santuari. Això marca molt la realitat, l'essència de Montserrat, no? I que el fet que Montserrat sigui un santuari, per tant, un lloc de peregrinació, ha permès, d'alguna manera, portar amb uns extrems que potser en altres monestirs no hi són, el sentit de l'acollida. En el sentit de dir que un monestir que està al mig del bosc i on no hi va gairebé mai ningú, són acollidors, evidentment sí, però potser tenen una persona cada 3 mesos, per dir d'alguna manera, no? En canvi, Montserrat, que abans de la pandèmia doncs, teníem 2.700.000 persones, ens permet portar aquesta dimensió de l'acollida a uns extrems que potser no es poden fer en altres llocs, no? No a nivell qualitatiu, sinó a nivell quantitatiu, no? Per tant, aquesta dimensió de l'acollida que hi ha a la regla de Sant Benet, que hi ha a l'espiritualitat monàstica, el santuari ens permet posar-ho d'una manera molt evident a l'abast de tothom qui puja a Montserrat, i ara també a l'abast de tots aquells que ens segueixen a través dels mitjans, no? Com dèiem abans. Deies que parlaves o t'expressaves en termes quantitatius, no? La mà de gent que arriba a passar per Montserrat, penso ara en la represa i retorn del turisme, que és un gruix important de la gent que passa per aquí. No us fa patir que minvi la qualitat de l'acollida quan les xifres són tan grans? No, al revés. El que volem, una de les, evidentment la pandèmia ha sigut molt negativa a nivell d'econòmic de Montserrat, com a tants llocs, doncs, que viuen del turisme, dels visitants, no? Però el que ens agradaria és fer coses que
si no hagués estat per la pandèmia, no haguéssim fet. Val? O sigui que la pandèmia, en aquest sentit, tot i ser negativa, ens ajudi a fer millores de futur. Per tant, el que pretenem és que en aquest moment de pandèmia, un dels objectius és millorar l'acollida a Montserrat, precisament. No en el sentit de dir baixa el nombre de visitants, per tant l'acollida és pitjor, per dir-ho d'alguna manera, sinó en el sentit de dir ha baixat el nombre de visitants, això ens permet prendre mesures que ens permetin acollir millor la gent que ve i en el moment que pugi més gent també hi hagi una millor acollida. Poso un exemple, per exemple. Ara els dies els diumenges, la salve del migdia, moments en què hi ha més gent a Montserrat, per accedir a la basílica s'ha de fer una reserva online, val? Totalment gratuïta i molt fàcil, però s'ha de venir amb el famós QR que ara s'ha posat de moda, no? Una cosina meva es va queixar que no havia pogut entrar per això. Perdona? Que una cosina meva se'm va queixar l'altre dia que no havia pogut entrar perquè no havia vist això i quan va reservar ja no hi cabia. Però, en canvi, això que ha fet? Ha fet doncs, que la basílica sigui un lloc molt més tranquil, que no hi hagi soroll, que les celebracions es puguin viure d'una manera més com s'han de viure, no? Que no pas quan tenies 300 persones dretes al darrere, no sé què, no sé quantos. O, per exemple, per pujar al Cambril també s'ha de fer la reserva. Ja no has de fer 3 hores de cua per pujar al Cambril els dies que hi ha molta gent, sinó que tu saps que tens hora per pujar al Cambril a les 12 i 10, no? Pues tu vas a les 12 i 10 i a les 12 i 10 puges al Cambril, no? Això són mesures que segurament ens hagués costat molt de fer-les en una situació prepandèmia, però, en canvi, la pandèmia ens ha obligat a fer-ho per temes de limitació d'aforament, però veiem que això és una cosa, diguem-ne, que funciona i que va molt bé, que si bé, evidentment, sempre hi pot haver algú doncs, que hi ha algun problema, però la majoria de la gent ho valora com una cosa positiva, no? I, en el fons, això és millorar la qualitat de la visita a Montserrat, millorar la qualitat d'aquesta acollida que oferim i que tant de bo pugui continuar. Aquesta és la idea que tenim, no? És a dir, que, malgrat tota la part negativa que ha portat la pandèmia ens serveixi per millorar allò que Montserrat havia vingut oferint fins aquest moment. Perquè una persona que puja a Montserrat potser amb un esperit més turístic o més lleuger, sense una preocupació excessivament espiritual, però que pot estar obert a això, quins poden ser les portes d'entrada que pot trobar o les escletxes per les quals pot arribar una mica més enllà que sigui una visita doncs, com pot ser un altre monument de Catalunya? Jo ho tinc claríssim i crec que està força demostrat. El cant de l'Escolania. Molta gent que ve a escoltar l'Escolania, un turista que està a Barcelona uns dies, li diuen, mira, tal dia pujarem a Montserrat i anem a escoltar l'Escolania. El cant de l'Escolania, sabéssiu la gent que ens deixa notes, com l'ha deixat colpit el cant de l'Escolania, no m'ho imaginava, això m'ha fet... I a partir d'aquí molta gent es fa replantejaments de vida. És aquella, potser una petita escletxa que d'alguna manera transforma. No? Són aquells petits moments a la vida, aquelles petites sospires a la vida que no saps per què detonen alguna cosa que portem en el nostre interior i canvien un dinamisme de vida que ens aproxima a aquesta realitat del transcendent, aquesta realitat de Déu. Però jo crec, veig claríssim que el cant de l'Escolania és una porta d'evangelització enorme. Mm-hmm. Per gent que potser només esperava venir a sentir cantar un cor de nens. Clar, té un punt sorprenent, no? I colpidor. De fet, al final és un llenguatge el musical, no? Que expressa coses que som incapaços de dir de paraula, no? De la mateixa manera que el llenguatge transcendent també a vegades costa d'endreçar. Tenim molt de vocabulari i tots els estudis bíblics i les vostres biblioteques són farcides, no? de teoria i de literatura, però al final hi ha coses que s'han de viure, no? I potser sí que és realment tot una experiència poder escoltar a la vora l'Escolania. Ahir mateix a la celebració, ja era parlo en primera persona, també ho vaig experimentar. És a dir, nosaltres estàvem en clau de periodistes redactant la crònica, no? Pendents de les fotos. Una mica fas un pas enrere i prens certa distància del que s'està celebrant, perquè estàs en un altre plano, no? No sé, una dimensió amb uns altres ulls, però en el moment de l'Escolania és com si tornes a fer el clic, no? I tornes a entrar perquè t'hi convida i és molt fàcil d'entrar-hi.
De fet, la fe no comença amb un llibre, llegint un llibre d'espiritualitat. La fe comença quan Déu toca el cor de l'home i de la dona, no? I el cant de l'Escolania moltes vegades pot ser aquesta escletxa que dèiem abans, en la qual Déu toca el cor de la gent, no? I a partir d'aquí després ja venen els llibres i la teologia i tot, no? Però aquest instant en què Déu d'alguna manera toca el cor de les persones i els dius, escolta, que estic aquí i t'estimo, no? I a vegades això a la música i al cant de l'Escolania doncs pot fer molt més que moltes prèdiques que fem els monjos, o pot fer molt més que moltes teories i moltes coses que ja dic, són necessàries, soc teòleg, que per tant no negaré jo la importància de la teologia, no? Però a vegades pot convèncer molt més un petit instant de la bellesa del cant de l'Escolania que no pas una gran homilia teològica, no? Que, llavors això és complementari, però a vegades aquest moment instant inicial, no? Aquest teòleg alemany parlava que a vegades veiem, és com si visquéssim en la foscor i de cop passa un raig de llum, un llamp, que per un instant ens deixa veure tot el que tenim al voltant, no? Llavors aquell llamp torna a desaparèixer i continuem la foscor, però aquella visió que hem tingut ens aclapara de tal manera que tota la resta de la nostra vida és continuar caminant endavant per tornar a veure allò que hem vist per un instant, no? A vegades un cant de l'Escolania, una salve del migdia, doncs pot ser aquest instant de llum que ens permet veure la realitat que tenim al voltant i aquesta realitat transcendent de Déu, i que això fa que el nostre cor ens pugui a caminar a ser pelegrins cap a aquest Déu que ens ha vingut a l'encontre. I ara us he fet una homilia, perdoneu. Sí, una mica. Ja, ara ja entenem per què et van fer portaveu, perquè ho saps explicar molt bé. No, però ja està bé també, perquè quan de vegades fem o hi ha presència en els mitjans de gent del món eclesial, sempre es parla d'estructura i del que ens acabes de parlar se'n parla poc. Ja hauria de ser el més important, no? I hem pogut entrar més a poc, no? Començant per el ritual d'ahir i una mica la vivència i ha estat dosificat, em sembla, i s'ha entès molt bé. Escolta, com que ja acabem, hi ha una cosa que no vull deixar de comentar. Ara ve la pregunta clau. No, que ens expliquis una mica, perquè molta gent m'hi va cridar l'atenció. El celebrant, el pare Manel Nin, el sí. Bisbe Nin. Alguns whatsapps vam rebre, sí. Sí, de fet, evidentment el protagonisme era pel nou abat, però la presència litúrgica, física, de l'estuari del pare Manel Nins, realment creava molt d'atenció, una mica si ens situes en exactament què era i què és el que estava passant ahir per la gent que no està basada en aquest tipus d'esdeveniments. Sí, de fet, no és la primera vegada que el pare Manel Nins celebra aquí a Montserrat. Havia celebrat ja precisament les ordenacions en què em van ordenar a mi de prevere, ja també les va fer ell. El pare Manel Nins és un monjo de Montserrat, que va ser monjo de va ser i és monjo de Montserrat durant molts anys, que després, quan van estudiar a Roma la patrística, per tant, la teologia dels pares, va conèixer el col·legi grec. El col·legi grec és el col·legi on viuen els catòlics de ritu bizantí que estudien a Roma. Van catòlics, però no de ritu llatí, sinó de ritu grec bizantí. Llavors ell va començar sent el pare espiritual del col·legi, va acabar sent el rector del col·legi, però va estar més de 20 anys visquent a Roma fent aquesta feina, fins que el 2015-2016, ara no recordo exactament l'any, el papa Francesc el va anomenar exarca, és a dir, bisbe, pels catòlics de ritu grec que hi ha a Grècia. I a Grècia és un país de majoria ortodoxa, on hi ha una minoria catòlico-llatina i encara una minoria, més minoria, catòlico-grega. Llavors, el pare Manel Nin és el bisbe d'aquesta minoria dins de la minoria, no? Que són els catòlics, però de ritu grec. Llavors, ell és bisbe, ell viu habitualment a Atenes, on té la catedral, i llavors, quan ens van plantejar doncs, la benedicció abacial, doncs, evidentment, ell és un monjo de la comunitat, per una persona que coneixem tots hem viscut a pas de la nostra vida a Roma, al col·legi grec, jo quan estudiava a Roma, doncs, els diumenges anava a la Divina Litúrgia al col·legi grec, i per tant és una persona que ens l'estimem molt, no? I vam passar aquí millor per fer aquesta benedicció abacial que un germà de comunitat que ara exerceix de bisbe a Atenes, no? El que passa que segons el ritual, ell va haver de demanar un permís per poder celebrar en ritu que no és el seu, és el llatí. Llavors el Santa Seu li va donar permís
per poder celebrar la benedicció abacial en ritu llatí, però amb la condició que els ornaments que portés no sols fossin els llatins, sinó els seus propis com a bisbe. Però és que tots els ornaments, pel que estem nosaltres acostumats, ens semblava una cosa exagerada. És que la litúrgia oriental és, jo no diria exagerada, però la litúrgia oriental és molt evocativa, és exuberant, evocativa, no? A diferència dels llatins, que ens hem anat racionalitzant les coses i hem anat simplificant les coses, els llatins, i de fet la litúrgia bizantina, la divina litúrgia, segurament és molt més propera a la litúrgia dels pares, a la litúrgia que celebraven els pares, que no pas la litúrgia llatina, que ha evolucionat, diguem-ne, per un altre camí diferent del més original, podríem dir, no? Per tant, segurament, si ara ens anéssim a veure com celebrava Sant Atanasi o el que fos, diguem-ne, dels pares, no? De l'època patrística, doncs segurament la litúrgia era molt més semblant a una divina litúrgia que no pas a la llatina, no? Però senzillament perquè no hi estem acostumats, no? Glòria, volies dir alguna cosa? Ah, no, t'he mal interpretat. Estava encara pensant en la celebració d'ahir. Fantàstic, Bernat. Doncs moltíssimes gràcies. Bernat Juliol, portaveu del monestir de Montserrat, de l'abadia de Montserrat i des de fa molt pocs dies també prior, en aquest nou equip que està configurant Manel Gasc com a nou abat. L'enhorabona. Gràcies per apropar-nos totes aquestes coses que a vegades no, poden semblar complicades d'entendre. I vaja, enhorabona i endavant. I que per molts anys sigui Montserrat aquesta casa de tots i seguiu entrant, com explicava el Pare Abat, a les cases, no, de la gent amb aquests missatges tan, tan importants i que són al final de nucli de vida. Doncs moltes gràcies i gràcies per la invitació. Fins la propera, en Bernat. Gràcies. Adéu-siau. La resta continuem aquí a la rebotiga. Parlem ara també del sínode que s'ha obert a nivell universal. El Vaticà ha obert aquest temps de preparació d'una trobada de la trobada dels bisbes que se celebrarà l'any 2022 i que té diferents fases. Glòria, ens en fa 5 cèntims per situar. Just, ara deies, no? El diumenge es va obrir el Vaticà, diríem, l'obertura simbòlica, perquè, clar, obrir, tindríem en ment les 3 setmanes oficials de sínode que se celebrarà l'octubre del 2023. Això ens ha de posar 2 anys enrere, és ara, octubre 2021, quan s'obre el sínode i diríem, s'obre per fer què? Doncs sí, habitualment es reunien els bisbes, perquè el sínode és l'assemblea de bisbes que reuneixen al Vaticà com a epicentre mundial del catolicisme, doncs això, per preparar i per fer aquell full de ruta típic del sínode sobre un tema concret. Aquesta vegada s'obre una part més democràtica, podríem dir, que és quan comencen 2 anys enrere, ens situem ara l'octubre 2021. Participativa. Participativa era una manera també de dir que tothom té veu, no? I s'aterra una mica a nivell de conferències episcopals diocesanes que comencen a les pròpies parròquies i és aquest treball que comença ara doncs, totes les parròquies també de Catalunya amb la seva obertura de la fase preliminar de treball, on tothom pot dir la seva, on hi ha una enquesta doncs, facilitada pels bisbats de cada territori per poder treballar aquests temes i doncs ara anirem explicant aquests dies això, com quin és el calendari que fan les nostres diòcesis a Catalunya i doncs serà una manera també de poder veure una radiografia de què pensen els catòlics, no? De quins són els reptes actuals d'aquesta església. Però jo entenc que aquí més que un canvi a una evolució, en el sentit de que sí que abans, bastant abans dels sínodes eren això, una reunió de 3 setmanes d'uns bisbes representant els bisbes d'arreu del món, on es parlaven, potser s'havia preparat una mica abans, però durant aquelles 3 o 4 setmanes doncs, es debatien els temes i sortia un document final que després aprovava el papa, etc. Els últims anys s'han anat introduint elements previs de preparació on cada vegada s'ha buscat més la participació.
Hi havia hagut unes certes enquestes en alguns dels últims sínodes, etc. Ara es fa un pas més, on de fet el sínode, per això es va obrir diumenge passat, entenc. És a dir, que el sínode no comença el dia de l'octubre del 2023, que comença aquesta reunió a Roma, sinó que comença ara, en el moment en què la gent comença a treballar-ho, comença a fer les seves aportacions, etc etc. El repte aquí és com fer-ho amb una cosa que no hi estem gaire acostumats. I també sobretot, vam parlar fa uns mesos amb el teòleg Salvador Pié, a més el rector de la Basílica de Santa Maria del Mar. Ell és un dels coneixedors d'aquests processos sinodals i ens deia que no hem d'oblidar al final el que el Papa Francesc ha demanat en múltiples ocasions als bisbes mateixos, és que recordin que són ministres, i ell feia èmfasi en la paraula ministre de mini, és a dir, són els que estan al servei, els més petits, els que haurien de ser més humils, i posa de manifest aquesta voluntat de ser a tots els batejats de l'Església Universal els qui puguin dir la seva, no? També es veurà els reptes, perquè no és el mateix el repte a nivell eclesial del continent sud-americà o americà amb el continent europeu, amb el continent africà, etc. No? Serà una manera de també, doncs això, de veure una radiografia i de saber que l'Església, evidentment, és aquest terme universal, que sempre ho diem, però que a l'hora de la imatge doncs, no és tan evident. I també una de les parts que es posaran de manifest és aquesta crítica que es fa sovint als sínodes de la poca presència o nula presència de dones, perquè evidentment doncs, és un sínode de bisbes i actualment bisbes poden ser homes. Doncs en aquest procés sinodal el que posa de manifest és que qualsevol persona batejada, sigui dona, home, laic o religiós, pugui tenir el seu vot, no?, per poder dir la seva. Evidentment, després, en la fase ja més oficial del sínode seran també els bisbes, però des de fa uns anys, com deies, han canviat les coses i sempre hi ha hagut laics que han pogut dir també doncs, la seva opinió. Estem en aquesta fase d'arrencada de les diòcesis, on es treballarà, on totes les parròquies tindran la seva feina i es veurà en quin resultat. De fet, això de preguntar té un perill, que és que has d'estar disposat a escoltar el que et diuen, no? I atendre-ho, perquè si només és una pluja d'idees o de temes, però no es recondueixen, no s'escolten o no es canalitzen i si dona resposta, no el problema és que generen... Sentir. Digues? O no et contesten el que vols sentir. Exacte, sí. Però vull dir que genera molta frustració, no? I de vegades, quan no, prens una mica temperatura a parròquies així, la gent et diu, sí, però són coses que hem arrencat, que hem expressat, això s'ha... No voldria fer un paral·lelisme amb el Concili Provincial Tarraconense, on hi havia una pila de coses que es van apuntar i moltes estan encara per aterrar, i estem parlant d'un territori relativament petit i governable, que no és això que deia la Glòria, de dir, les necessitats que puguem viure a Europa no tenen res a veure amb les que viuen a la Índia, no? I, per tant, a la manera de respondre, si ha de ser universal, doncs s'ha de trobar la manera i l'encaix i els equilibris. Cosa que quan vas més avall, no?, o estàs més a prop, hauria de ser més fàcil. Glòria. Un últim apunt sobre... Perdona, Roger. Quin problema. Sobre aquest procés de sínode, no? Quan vaig parlar amb en Salvador Pié, doncs deia que no hem d'oblidar aquell tòpic, no?, de el bisbe, evidentment, és la persona... que visualment, no?, tots tenim una jerarquia allà, a primer terme, no? I deia, però que és que els processos sinodals, en aquest cas, dura 2 anys. En 2 anys hi hauran seus episcopals que canviaran de bisbe. Aquest procés s'ha d'arrencar i s'ha de continuar. I és una manera que el Papa Francesc té de dir el projecte d'un episcopat no ha de recaure només en la figura d'un bisbe. És a dir, per sort ja sabem que els bisbes tenen comissions diocesanes, tenen consells, també ara ens ho ha explicat el Bernat Juliol, no?, amb el cas de Montserrat. Evidentment, es pot fer un paral·lelisme, no és un bisbat, però tenen un equip de treball. És a dir, que si el cap visible, que en aquest cas és el bisbe d'una diòcesi, canvia, doncs el projecte continua, hauria de ser això, no? I el Papa mostra aquest relleu. Farem un procés llarg, costós, però que ha de tenir un resultat i si canvia la persona que està al capdavant, el projecte ha de continuar tirant endavant. Això a mi em recorda molt els projectes nombrosos d'acció social que tenen les comunitats de vida religiosa
on la mobilitat, com hem dit en moltes ocasions, és constant i el projecte tira endavant, no? Doncs no hem d'oblidar al final que l'Església el que ha de primar és el servei i no és el lideratge exclusiu, sinó és un servei i un treball en equip. Doncs esperem que el sínode ho pugui reflectir d'això. Roger? No, jo res, només volia com afegir, sí, amb el que comentaves tu també, Laura, que em sembla molt interessant el fet d'aquest canvi com en la participació, no? Que es comenci, doncs això que comentava la Glòria, però sí que és cert que que penso això, no? que el perill que té és que potser doncs, com a la part clau del sínode segueixi havent-hi d'alguna manera com la mateixa gent de sempre, llavors que sí que tant de bo com aquest treball es pugui anar doncs, que en el punt clau, no? Que també s'obri la participació en aquest punt clau que al final doncs, suposo que és on hi haurà també els canvis definitius, per dir-ho d'alguna manera, que tant de bo es pugui anar treballant cap a aquest camí. Un dels punts que penso que s'ha treballat en aquesta línia és l'obertura de comissions diocesanes exclusives només per fer aquest treball. És a dir, tenim constància de Girona que doncs, ha començat a arrencar, també de Tarragona, no? Parlo en clau catalana, però de diòcesis que ja tenen un equip destinat a treballar això. Això em fa pensar que quan es faci el recull de totes les inquietuds de la parròquia d'aquell territori i s'elevin, no, el bisbe de torn perquè el porti a la comissió del sínode i representi tot el seu territori, vull pensar que quan surti el document final algú podria dir a casa això nosaltres no ho vam parlar o aquesta inquietud no va sorgir. Mm. Allò de poder fer com una mica com de Pepito Grillo, no? De dir, no em sento reflectit, aquí veurem qui té la mà esquerra suficient com per posar el crit al cel si això passa o si realment doncs, el procés tothom se'l creu a l'Església i comença a tenir fruit. Molt bé. No sé si queden més coses aquí de sínode. Si no, anirem veient les properes setmanes. Més detall informatiu, diguéssim, i de seguiment de com tot això es va implementant, com engeguen aquests equips i comissions. I, si us sembla, deixem aquí aquesta rebotiga d'avui. Avui ens ha sortit una tertúlia molt catòlica, apostòlica i romana. Molt romana, sí. Molt, molt romana. Haurem de compensar amb les properes. Equilibrarem Catalunya Religió. Sí, exacte. Fantàstic. Doncs, la setmana passada vam estar amb tot el tema de Migrastudium i el diàleg interreligiós. Exacte. Mirem de fer-ho tan bé com sabem, Jordi. Apa, li família, deixem-ho aquí, ens veiem la setmana vinent. Gràcies, Glòria Barrete, Roger Vilaclara, Jordi Llisterri, s'acomiada també una servidora, Laura Mor. Fins la setmana vinent. Adéu. Adéu. Catalunya Religió.